A mi m'han encomanat definir o explicar què és això de la ramaderia integrada. Podríem estar tres dies xerrant i encara trauríem conseqüències, per tant. Ho farem molt reduït i espero no saturar-vos, perquè realment és un tema graciós. El primer que passa amb la ramaderia integrada és que hi ha una desvinculació molt gran del que és l'agricultura i la ramaderia. No vaig dir al pagès que tenia els seus 50, 100 porquets, que el fems d'aquest porc s'anava a la terra, allà es cultivava el menjar i era un cicle. El que ens ha passat ara és que les granges que estan fent són indústries de producció de carn barata. Llavors, s'estan creant grans lobbies del sector porcí, com ara nosaltres venim d'Osona, allà segur que coneixeu en Terradelles. La majoria de les granges d'Osona són d'ell i també del Lluçanès. De fet, aquest home no para d'ampliar, és l'únic que encara està ampliant. I això que comentaves, que no estem perdent la pagesia del territori, això ens fa molta por perquè ens estem hipotecant el futur. Perquè el moment que això perdi, què ens quedarà? La terra està en mans d'un quatre que només la volen per tirar-li el purí. Aquesta terra ni se l'estima, ni els importa ni què hi cultiva, ni res. No estan fent estudis, és que és tot molt surrealista, no? Estudis per poder fer doble collita, no per poder fer doble collita, sinó per poder tirar més purí, i dius, ens hem tornat absolutament bojos. Llavors, hi ha tot el tema que ja deu conèixer de contaminació, no? La contaminació per nitrats comença al sol, també a l'aire, no sé si heu vingut mai a Osona o quan passeu per l'Eix, aquella ferum típica de dir, oh, no sé, ja estem a casa, no? I tot el tema de la contaminació de les masses d'aigua. Llavors, hem perdut els recursos hídrics propis, a Osona hi ha moltíssima aigua, tot Osona, tot sota Osona són aqüífers, però està ja més del 50% contaminat, sobretot a la part baixa de la comarca. Llavors, això què ha portat? Què ha fet l'administració? No, en lloc de solucionar el problema, no, farem grans portades d'aigua del riu Ter, que no el tenim, no l'hem aixecat, però portem aigua, paguem-ho entre tots. I no es paren d'obrir depuradores per aquest tema. Llavors, aquí també us heu passat, sempre, tots aquests conflictes sempre diuen, ah, però això dona molts llocs de treball. Vols que no costa que no? Sí, esclar. Perdó. Molt, molt més, sí, per fer. Va, així més bé? Sí? Doncs això sempre diuen, home, però és que amb aquest tema no ens hi podem posar perquè dona molts llocs de treball, i és veritat, el 52% del PIB usonet prové del món del porcí, i jo sospito que és molt més, que això deu ser el que està directament relacionat, però indirectament potser estem un 70 o un 80%. Però també cal plantejar-se quins llocs de treball està oferint. No sé si heu sentit ara últimament tot el tema dels escorxadors, de les condicions laborals que hi ha, que és una màfia. Tothom ho sabia, a Osona, però ara s'està destapant des de fa més o menys 2 anys i són una gent molt valenta, perquè són gent que es poden quedar sense feina, gent que no tenen papers, immigrants, que els poden enviar al seu país, llavors que ara estiguin lluitant realment és per treure-se el barret. Llavors això que en parlaràs més tu, no?, del tema de l'alimentació dels porcs que és amb soja transgènica. I el que ja comentava, hi ha un gran perill en aquest tema, sempre diuen, el sector per si és molt competitiu, és que això ens trobem a tot arreu on anem. I quan comences a analitzar dius, no, és un gegant amb deu se fa any. Perquè si el 70% de l'energia per fer un porc es gasta amb el transport del pinso, al moment que pugi el preu del petroli, tot això petarà, o fins i tot, després a l'hora de lladres ho explicarem, però estem en perill d'una nova pesta porcina, perquè hi ha tants porcs a Osona, estan amb tant antibiòtic que està a punt d'explotar. I comentar que ens hem convertit en productors de carn barata amb un alt cost pel territori, un cost que no podem assumir. Cas més d'Osona, centrant-me en dades d'aquestes que són per no dormir. Ara mateix tenim gairebé 1 milió de porcs. Això et surt a uns 5-6 porcs per osonet, jo no. Jo els aniria a demanar, perquè hi ha alguns pobles, de fet, on vivia abans, segur que teníem 80 porcs per habitant. És realment exagerat. El que havia comentat, 52% del PIB,
És la dada clau. Si no fos per això, ja haguéssim guanyat a la lluita. Tenim un excedent que, segons les dades, diuen que és del 60% de nitrogen. El que passa a aquestes dades, per calcular-ho, el que diuen és doncs agafem aquest milió de porcs i ho dividim per la superfície agrària útil que hi ha. I és un aquest 60. Però hi ha molts camps que no se n'hi tira de purí. Per tant, aquest 60 també deu estar 70-80%. Números estratosfèrics. I el 50% de les masses d'aigua contaminades. A part d'això, pensem especialitzat en el tema de la matança, també. A Osona s'està matant 30.000 animals al dia. És una bestiesa, eh? No sé si 30.000 animals al dia és realment de pel·lícula de por. Llavors et planteges, com hem arribat aquí? Això no ha passat en dos dies, el GDT portem 27 anys anunciant-ho, ja es veia que passaria. Com estan, no? Què? Qui ho ha permès, tot això? El primer que ha de passar és que en un moment donat l'administració va haver de decidir si el purí era un recurs o un residu. I per ells aquesta és la gran qüestió. I van dir, home, és un recurs, no? Com va passar amb l'hidropotatge. És un recurs estupendo per la terra. Cosa que és mentida, perquè si tu agafes el purí tal qual, que és 95% aigua, i el tires a la terra, si el tires amb ventall, amb la cuba, així com amb expressió, hi ha un 30% se'n va a l'aire, que és aquesta oloreta típica. Que el 70% que et queda, que va a la terra, com que moltes vegades el purí, segur que ho heu vist, el tiren en camps que no hi ha ni cultiu. Llavors, què passa amb aquest nitrogen? Que al moment que plou, et contamina les masses d'aigua. Llavors, hi ha un estudi de l'Agència Catalana de l'Aigua que diu que d'aquest del purí tirat només se n'aprofita un 10% pels cultius. O sigui, no estem adobant les terres, estem directament contaminant els aqüífers. I tot això per què està passant? O en quins espais passa? Ens hem pensat reunit amb tots els organismes que representen que tenen responsabilitat amb el tema, no? ACA, Agència de Residus, Departament d'Agricultura... I va ser molt curiós, vam fer un qüestionari amb 15 preguntes i el Departament d'Agricultura havia 5 preguntes que ens van dir no, no, això s'ho respondran els de l'ACA. Els de l'ACA ens van dir no, no, això s'ho respondran ells. No? Hi ha uns espais en blanc de competències i és aquí on passa tot. Perquè clar, no pots dir, ah, és que és el Departament d'Agricultura... No, no, simplement hi ha unes competències que no estan assignades a ningú i això va passant. Perquè això ho hem denunciat molts cops i no ens fan cap cas. Llavors, des de l'administració, quines solucions ens proposen? Es van dir, no us preocupeu, aquest 60% d'excedent ja el portarem fora a la comarca, no? Si de fet vosaltres teniu molt nitrogen, però les comarques del costat n'han de comprar. I es van inventar els plans conjunts, que era un engany, perquè transportar el purí a més de 10-20 quilòmetres no et surt a compte. Llavors, eren en el paper quadrava, però la realitat és que a la comarca, gràcies als plans conjunts, no han fet més que augmentar la cabana porcina. Tot ho han fet servir per augmentar la cabana. Llavors ens van dir, no, ja farem GPS, farem mapes per saber on es tira el purí, és algo, jo amb un mòbil ara mateix, és que puc fer el que vulguis. Diuen, ui, és complicadíssim, complicadíssim. Jo no em crec que l'època que estem sigui tan complicat. Demanes documentació d'un pla conjunt d'aquests, vam demanar d'una granja d'en Terradelles, era així de documentació, que hi havia 10.000 pàgines, algú, és que no ho entén ningú, quan podien ser mapes fets amb un ordinador. No, no, molt complicat, molt complicat. No hi ha voluntat, no, de fer-ho. Una altra cosa que van fer va ser dir, tranquils, declararem zones vulnerables i així a la zona vulnerable hi tirarem menys purí. Bueno, però és que ningú controla, tampoc. Ja, i es van ampliar les zones vulnerables. Ara ja estem. Un 33% del territori català està vulnerat per nitrats. També sempre el discurs, no? Quan anem a parlar amb l'administració, oh, les solucions tècniques són estupendes, tipus... No sé si heu sentit a parlar de la reducció del nitrogen en origen, en el menjar. Això és el mateix. Una granja diu, he baixat un 25% el nitrogen. Amplia un 25%. I penses, home, si tenen un excedent del 60%, redueix i no amplies. És que com pot ser que estigui servint encara per
per ampliar. I el que ens estan intentant colar ara, que és el gran, el nou decret 136 de dejeccions, que fa moltíssima ràbia, és molt terrible quan anem a reunions amb la Conselleria Medi Ambient, el Departament d'Agricultura, ens diuen, és un canvi de paradigma, passos de gegant, i tu mires, i és, perdó, la misma mierda, el GPS, no, ja ho portarem fora, i dius, bueno, no ens l'esteu colant, no? Portem més de 20 anys amb aquest problema i aquí no hi ha cap solució. I no som prou valents com per parlar ni de reducció ni de moratòria, que és el que demanem des de l'entitat. Llavors, això no? Realment, qui és el responsable? No hi ha control, hi ha una paperassa infinita, però de bo, és que és impressionant, eh? T'hi pots morir, per... fins i tot hem parlat amb gent agrònoms, no? Però hi ha gent que sap ben bé que... Clar, jo m'hi poso i diuen, no, és que això està mal fet ja a propòsit, perquè no puguis veure què està passant amb aquest purí. Llavors hi ha tot el tema de... Perdó, les ajudes al sector. El sector ramader està pagant ara mateix el cànon de l'aigua. El paguem tots, eh? Però ells no. Perquè si justifiquen amb aquests papers que són mentida, que estan tractant el purí, no paguen. És algo impressionant. Ens hem trobat també un cas real d'Auristà. Va haver-hi un home en remisa que un dia ens va trobar i va dir tinc molt purí a la bassa, saps què faré? L'obriré i que vagi directament a la llera del riu. Bé, això va anar als jutjats. Però li vam posar una multa que ho vam calcular. I li sortia més barat que gestionar el purí. Llavors, a veure, no se'n rieu de nosaltres. És que és impressionant. Ens hem trobat també que ens han vingut els forestals i l'Agència Catalana de l'Aigua, ens han vingut el grup de defensa del TEP a demanar-nos ajuda, a dir-nos nosaltres tenim les mans lligades i no podem fer res. Bueno, és que és realment un nivell de surrealisme impressionant que organismes oficials vinguin a una entitat ecologista i ajudeu-nos. No? És algo molt estrany. I l'última qüestió és dir, si amb la indústria, realment aquí a Catalunya, la indústria s'ha hagut de posar les piles amb els temes. Clar que hi ha indústries que encara contaminen, però hi ha una normativa duríssima i hi ha hagut molts canvis en els últims 20 anys. Com és que no fan el mateix amb el sector ramader? El que diem al GDT és que l'administració està prevaricant, però més d'una manera absolutament òbvia, no? Davant nostre, quan ens reunim allà i tot, dius, gent, esteu prevaricant i el que hem de fer és assenyalar-los com... O sigui, el culpable no és el petit pagès que té la granja, el culpable és l'administració per haver permès que passi tot això, no? Aquest 60% d'excedent. Llavors passo una miqueta més positiva perquè clar, això és molt dur. Creiem que els descontents són la gent que hem canviat el món, no? Perquè a vegades, hosti, quan estàs amb temes de lluita així, més en un territori, 52% del PIB, això no hi ha gent que em diu, home, és que si juguen molt tocs de treball amb això, dius, ja, però és que està claríssim que ens estem hipotecant el futur. Llavors, el paper de l'ecologista és vital. I de fet, amb el GDT ens va passant, no?, que els pagesos, que fa uns anys ens veien com enemics, ens venen i ens diuen, sort n'hi ha hagut del GDT, i que ara hem unit discurs, i això, bueno, em sembla de joia, no? Comentar això, no?, que vivim en un ecosistema tancat i que tot el que fem ens acabarà afectant, que crec que queda molt patent que el tema del ramader no és un tema d'algunes comarques, sinó que és un tema a nivell català. I també comentar que ara fa uns mesos vam formar, bueno, estem formant, una plataforma que en diem el nom del porc, que ens agradaria que fos a nivell de tot Catalunya, perquè, a veure, la lluita al territori és bàsica i és molt important i és el que dona vida a les entitats, però creiem que hem d'anar a fer coses més grosses, emprenyar molt. Per exemple, un dels actes que havíem pensat era dir, el moment que surti aquest decret 136, que ja sabem com serà, anar a ocupar les seus del Departament d'Agricultura, de tota a tot l'eix transversal i estar-nos a tal matí
Sí, poder disfressar-se de broquets o cadascú com es senti més còmode, amb un manifest i anar fent soroll, no? I poder, poder tenir un conglomerat de gent per fer accions. Això és molt important, a nivell de cada territori, però que hem arribat a un punt que ens hem d'unir, perquè és la nostra força unir-nos. Juguen amb això, no? Sembla que siguin conflictes sanitats, però al final tot acaba sent el mateix. Hi ha un model socioeconòmic que permet tot això i hem d'anar-hi en contra. Llavors, tothom que vulgui formar part d'aquesta plataforma que ens ho digui i ho circuitem. Això, encara ens estem formant, però jo penso que hi ha molta feina a fer. I tu passa a tu, David. David, us explicarà una mica què som el GDT.